Hola a totes i a tots. En aquesta lliçó 7-7 abordem el diagnòstic molecular de paràsits en productes piscícoles. Els principals paràsits transmesos per productes piscícoles inclouen els protozous del gènere Cryptosporidium, Aegiaria duodenalis i el Toxoplasma gondii. En el cas dels helmints, per als trematodes, parlem de moltes espècies, Clonorchisinensis, Opistorchis spp, Paragonimus spp, Esquistosoma, Equinostoma, Metagonimus i Heterofies. Pel que fa als cestodes, tindríem a el Diphyllobotrium, me cachis, a veure si me centre. Esto es de fa dos anys, el canvi, eh? Esto... L'han canviat. espera, que... bueno, para que me pongo seria, para que quadre con l'anterior. Vale, ja. Pel que fa als cestodes, parlaríem de Dibotriocephalus i d'Espirometra. I en el cas dels nematodes, tindríem els Anisakis, SPP, a Pseudoterranova, Histerotelacium, Angiostrongylus i Natostoma. Començant per els protozous, s'han descrit alguns assajos o tipus immunològic de detecció d'oocis de Cryptosporidium mitjançant ELISA, en mostres de moluscos i bivalves. La majoria de les tècniques emprades són de detecció d'ADN, on s'aïllen els oocis de Cryptosporidium i els cis de Giardia prèviament. Habitualment es realitzen dues reaccions de PCR consecutives, la qual cosa augmenta la sensibilitat de la prova, sent la segona una seminidada. S'utilitzen encebadors dissenyats per a diferents gens, tant de codificants de proteïnes de paret celular per a Cryptosporidium, com dels gens ribosomals i mitocondrials, per a Giardia i Toxoplasma, respectivament. A més, s'ha descrit la utilització de sistemes comercials de PCR a temps real i també de LAMP per al cas de Toxoplasma gondii. Els helmints trematodes que podem trobar al peix són en molts casos originaris d'Àsia-Pacífic, com Clonorchisinensis, algunes espècies d'Opistorchis, en el cas d'Opistorchis felineus o d'Opistorchis biberrini, i fins i tot també tenim espècies d'Amèrica, com algunes de Paragonimus spp. Els humans ens infectem pel consum de peix i moluscos crus, cada vegada més habituals en la nostra dieta. De fet, els mètodes de diagnòstic es basen en detectar fases larvàries, rèdies en el cas dels moluscs o metacercàries en el cas de peixos i crancs. S'utilitzen assajos de PCR convencional, seguida o no de seqüenciació, dels fragments amplificats, així com a PCR a temps real i la LAMP en el cas de metacercàries de Clonorchis i Paragonimus. De manera semblant, es pot detectar la presència d'esquistosoma en caragols per una PCR convencional i posterior seqüenciació, encara que no és molt freqüent i només s'han descrit alguns casos a Còrsega. Respecte a la infecció per heterofies i metagonimus, s'han descrit PCRs convencional, PCR RAPS i PCR temps real, a partir de larves aïllades de productes piscícoles. Com s'observa a la figura, les reaccions de PCR RAPS només utilitzen un encebador curt que uneix a diferents regions de la cadena d'ADN i donarà fragments de diferents mides segons l'espècie del paràsit. En el cas dels cestodes, com els gèneres que s'indiquen a la diapositiva, és important no només la seva detecció, sinó la seva correcta identificació o genotipat. I s'han utilitzat diferents dianes per a les reaccions de PCR, tant els gens ribosomals com el gen 5.8S, així com els gens mitocondrials NAT1 i NAT3. A més de la PCR convencional, s'han desenvolupat tècniques de PCR seguida de digestió amb enzims de restricció i també la modalitat de PCR multiplex. En la imatge es mostra un exemple de resultats de PCR multiplex que ha permès distingir espècies de cestodes. En el cas dels nematodes, els que detectem al nostre entorn venen d'Àsia-Pacífic, d'Amèrica i d'Àfrica. I és important la correcta identificació dels mateixos per distingir les espècies més prevalents i les de major interès epidemiològic. Així, és important diferenciar Anisakis de Terranova o Pseudoterranova
I les tècniques d'ADN són ideals per la seva sensibilitat i especificitat. S'han utilitzat com dianes per a dissenyar encebadors, tant gens ribosomals com mitocondrials. I l'ús d'enzims de restricció també ha sigut molt útil. Recentment s'han dissenyat tècniques de PCR a temps real que han permès la correcta distinció d'espècies i de genotips, el que es coneix com el tipatge. És de destacar que, donat el seu interès econòmic, ja s'han produït sistemes comercials tant de PCR a temps real com per amplificació isotèrmica LAMP, que donarà una gran sensibilitat, com es mostra en la imatge. L'últim nematode que abordem és natostoma, que pot aparèixer a la musculatura del peix com a larva. És important la distinció d'espècies per a l'abordatge epidemiològic. S'han emprat la PCR convencional per a l'espaiador intern 2 i també està dissenyada una PCR dúplex per a distingir entre natostoma binucleatum i natostoma turgidum. I per acabar, com sempre, us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.